La pràctica totalitat dels càmpings del Camp de Tarragona, sobretot els de la costa, es troben ara mateix tancats a l'espera de poder tornar a obrir portes a finals de març, coincidint amb la Setmana Santa. El sector es mou a hores d'ara entre l'esperança de poder obrir a la data assenyalada i la incertesa de com poden afectar noves restriccions de mobilitat, sobretot als clients internacionals. I tot i que treballen amb un nombre de reserves inferior a un any normal, reconeixen que encara tenen un volum prou acceptable provinent de les de l'any passat, que es van acabar ajornant per enguany i no anul·lant. Un fet, però, que podria canviar si la mobilitat continua estant restringida d'aquí a uns mesos. A dia d'avui el ritme de reserves és inferior al d'altres anys, estem al voltant d'un 25-30% de volum de reserves mensuals que teníem ara fa un any, però és veritat que tenim un gran volum de reserves posposades de l'any 20 a l'any 21. Per tant, el volum general de reserves és bo, però clar, podria ser que es tornessin a cancel·lar com es van cancel·lar l'any passat, o es tornessin a demanar que es posposessin. Uns càmpings tarragonins que tornen a defensar el seu com un destí de vacances segur enfront a possibles contagis, sobretot per l'aposta de vida a l'aire lliure que fan. Se notó año pasado también que los clientes que venían a los campings se sentían mucho más seguros que cualquier otro hotel vertical, porque al final habéis visto que tenemos unas terrazas amplias, muchas actividades se hacen al aire libre. Tot en la setmana en què s'ha conegut que 7 càmpings del Camp de Tarragona, entre ells el Tamarit Beach Resort i el Sangolí de Salou, han estat reconeguts per les revistes de referència del sector a Alemanya i els Països Baixos entre els millors d'Europa pel que fa a la seva qualitat i confort.